al canal BAM 2000, edició Mates. Anem a veure com es fa el mínim comú múltiple. Es tracta d'agafar tots els números de major exponent. Si agafem aquests 3 números, els descomposem i tenim el 2 al quadrat, el 3 i el 7 al quadrat per al 588. Per al 270 tenim el 2, el 3 al cub i el 5. Aquests són els factors. Del 150 tenim el 2, el 3 i el 5 al quadrat. Ara hem d'agafar tots els de major exponent. Doncs agafarem el 2 al quadrat perquè és el 2 amb l'exponent més alt, el 7 al quadrat, el 3 al cub i finalment agafaríem el 5 al quadrat. Si fem aquestes operacions es donen 4, 48, 27 i 25. Si multipliquem tot això ens donarà el número que és el 132.300. Aquest és el mínim comú múltiple. Ara, per fer el màxim comú divisor, farem el següent. Agafarem els mateixos números, però aquesta vegada només agafarem els que siguin els números comuns als 3 i el de menor exponent. Aquí tenim la descomposició feta, igual que abans, i ara mirarem quins són els comuns. El 2, veiem que és comú als 3 números. També, si ens fixem, podrem veure que hi ha un altre comú, que és el 3. També està amb els 3 números. Si ens fixem en el 7 i en el 5, no surt a tots els números, així que aquests no els agafarem. Posarem el 2 i a l'altre, que és comú als 3 números, el 3. I farem la multiplicació. 2 per 3, 6, com ja ho pensàvem. Doncs el màxim comú denominador d'aquests 3 números és 6. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure al proper tutorial de BAM 2000, Matemàtiques.